Paso de gigantes, sí. Yo creo que el ganar a Playas nos da una ventaja importante y nos refuerza aún más en lo que estamos haciendo. Sí, hem sortit molt forts i els hem sorprès. Hem sortit molt decidits i concentrats a fer les coses bé i hem tingut premi molt aviat aquesta vegada. Nosaltres desitjàvem poder ficar-nos en avantatge. Això era un dels objectius i ho hem aconseguit i hem anat a pel segon i hem tingut premi. Està clar que el partit, una vegada es fica 2-0 i agafa un altre caire. Ja la lectura del partit ja és totalment diferent i ja estem buscant altres maneres de poder fer-li mal quan en Playas ja també ha buscat tenir més gent ofensiva, despenjant-se 3-4 jugadors, Valverde molt ràpid, Miquel Jaume molt ràpid, en Borja no ha estat fàcil. El plantejament del Playas, una vegada hem fet el segon, ha estat molt ofensiu i una mica no els hi quedava un altre. Sí que teníem que haver aprofitat alguna de les contres, que potser aquesta vegada no hem estat tan efectius, però bé, hem llegit bé el partit i molt content. Bé, jo crec que aquest és un equip que ha anat creixent a poc fins a ser el que és avui. És un equip que primer han après a conviure junts, després a jugar junts, després de saber a què jugar i després a competir. I és un equip que ja competeix, com sempre dic, són una pinya i creuen en el que fan i estan en creixement, encara estan creixent. Aquest partit ha estat per mi molt més complet del que sembla, perquè el Playas és un rival que et genera coses molt difícils de defensar i d'atacar també. Ells tenen un entrenador que sap el que fa i els jugadors també hi creuen en ell i no és fàcil fer-li mal al Playas. De fet, ho ha demostrat tota la temporada, o sigui, no hem guanyat a qualsevol. És el millor equip de la fase regular i ho ha demostrat. Ens ha jugat de tu a tu i ha estat molt complicat. No sé si el més complet, però un dels més complets com a conjunt, sí. Sí, nosaltres, el cos tècnic, creiem en intentar dominar tots els registres possibles que aquest equip pot oferir per el que podem plantejar al camp segons el moment que hi toca. Crec que ens movem bé amb atac posicional, amb possessió, en combinació, també amb un replegue molt més intensiu i per sortir amb una transició potent i eficaç. I el més important és que l'equip està còmode. És un equip perillós replegats i un equip perillós quan hi va. Jo crec que és una mica el que ha presentat avui també. Bé, jo crec que la segona part, el tercer gol nostre tenia que haver caigut molt abans de l'esperat, que al final no ha caigut, però el pal del billar, del córner, això jo crec que finiquitava ja el partit. Hem apostat per fer el tercer, el remat de cap de l'Enric també, i llavors està clar, quan no hem matat el partit, ha hagut un penal, i en Marcos una altra vegada ha estat fantàstic, també amb un gran treball de l'Àngel, també de l'Adrián i el Dani, però en Marcos ha estat molt concentrat, ha estat molt veloç, ha estat una parada de primera divisió i això ho hem celebrat com un gol. Estem molt a prop, molt. Anem a disfrutar d'aquest partit, estem tots molt cansats perquè estem fent un esforç molt fort tots i anem a veure si podem agafar aire i energia per enfocar un partit molt difícil a Formentera. Gràcies.